Estem parlant d'un projecte històric del que fa molts anys que la ciutat espera que hi hagi una proposta consensuada, el més consensuada possible. I avui, finalment, podem anunciar que tenim aquest acord per desencallar de forma definitiva la transformació urbanística que afecta el Camp Nou. Passarà de ser un espai tancat, un espai opac, un espai sense resoldre, a ser un espai obert al barri i a la ciutat que els acull, un espai amable, un espai on passejar, on fer vida, un espai on fer activitats de ciutat, amb zones verdes i amb zones d'esbarjo i d'estada, no? Per tant, un espai de ciutat. S'ha treballat molt amb tothom, no només a nivell de govern i del Futbol Club Barcelona i de tot l'equip de la Junta, sinó que s'ha treballat també doncs amb els grups municipals, amb les entitats veïnals, amb els comerciants, amb tothom. S'ha fet un procés de diàleg molt llarg, molt intens, no ens hem estalviat hores de diàleg. Quan som capaços de posar Barcelona per davant de tot i per davant de qualsevol altre interès, és evident que tots sortim guanyants i sobretot qui surt guanyant és la ciutat de Barcelona, que per això estem aquí.